L'àrea metropolitana de Barcelona i l'Ajuntament de Sant Boi de Llobregat han presentat millores i novetats per al servei de bus metropolità de la ciutat. Sant Boi tindrà una nova línia nocturna, la N20, que farà possible una connexió ràpida i directa entre Sant Boi de Llobregat i Barcelona. Aquesta estarà operativa tots els dies de l'any cada 30 minuts des de les 22:30 fins a la matinada. Una altra nova mesura que s'implantarà properament és el servei per a persones en situació de vulnerabilitat, preferentment dones i menors d'edat, que podran demanar baixar fora de les parades delimitades als recorreguts. Això sí, caldrà avisar prèviament al personal de conducció. L'alcaldessa de Sant Boi de Llobregat, Lluïsa Moret, ha parlat també de la nova flota d'autobusos que començaran a operar per la ciutat. Doncs també el més important és la millora de la flota. També un element i un compromís amb la mobilitat sostenible és anar renovant progressivament la flota i convertir-la en una flota evidentment sostenible basada en la incorporació de vehicles elèctrics o de vehicles híbrids. El vicepresident de Mobilitat, Transport i Sostenibilitat de l'AMB, Carlos Cordón, també ha assistit a l'acte. En aquesta ocasió ha aprofitat per remarcar la importància del transport metropolità, que, segons ha confirmat, els ciutadans cada vegada en fan més ús. En aquest any 2023 hem recuperat dades i hem millorat dades de viatgers pel que fa al 2019. Estem parlant d'una millora de més del 16% al voltant a tota l'àrea metropolitana i més del 20% en dades de més viatgers pel que fa a Sant Boi. Per tant, això vol dir que el servei s'ha posat al dia, que el servei s'ha actualitzat i que estem en dades de rècord d'utilització per part dels viatgers. Totes aquestes millores, que s'aplicaran gradualment, es deuen al treball conjunt entre l'AMB, els ajuntaments municipals i les empreses de transport privades. Els membres de l'associació Bici Baix han fet una crida per denunciar l'estat en què es troba el Parc de la Muntanyeta, situat al centre de Sant Boi de Llobregat. Els veïns de la zona expliquen que al parc hi ha molts residus que van des d'ampolles fins a excrements de gossos. Si bé és cert que reconeixen que el manteniment de la naturalesa del parc és eficient, consideren que la brutícia es troba per molts racons i que l'Ajuntament no està fent cap campanya per prevenir-ho, més enllà de penjar cartells pel recinte. Lo ridícul és que hi ha gent que recull les caques de gocs amb la bosseta de plàstic i aleshores tira la bosseta de plàstic allà al mig. Vull dir, això és un exemple. O gent que fan les festes o que van a veure, també això és normal. El normal és que hi ha gent d'aquesta que aleshores ho deixa ja tirat al peu. Turiella considera que el més problemàtic són les nits de botellot. Encara que comprèn que és una activitat comuna entre els joves, considera que és intolerable que després quedin totes les ampolles, llaunes, vidres i gots a terra. Més enllà de les multes per sancionar les persones que embruten l'espai, l'associació proposa altres tipus de penalitzacions. L'Ajuntament, tot i que té les ordenances posades que en cas de que no hi hagi una multa per posar, hi ha una opció per fer treballs comunitaris. Jo crec que aquests treballs comunitaris són per fer pedagogia davant de la gent, sobretot de la gent jove i dels adults, perquè si els obliguen a recollir el que està embrutat, s'ho pensaran dues vegades abans de tornar-ho a fer. Des de l'associació Bici Baix expliquen que han detectat un augment de la brutícia des del 2021 i denuncien que no hi ha servei de neteja del parc que se n'ocupi prou sovint i prou a fons. L'accessibilitat sanitària millora l'atenció especialista i primària, però en aquest darrer àmbit encara no el temps suficient. Salut assegura que en xifres globals la qualitat i el temps d'espera són millors que abans de la pandèmia, però encara hi ha deficiències en l'atenció primària. Per aquest motiu, aquest 2024 es posarà en marxa a tota Catalunya la programació per motius, una eina informàtica que ajudarà als administratius a millorar la programació de visites en funció de la problemàtica de l'usuari. Manel Balcells és conseller de Salut. I en aquest cas també aquesta plataforma, que és una plataforma molt interactiva i molt ben desenvolupada, determina 285 motius de consulta. Aquests 285 motius de consulta ha de permetre també prioritzar els motius de consulta que necessiten ser visitats en 24 hores i els que poden esperar uns dies.
Pel que fa a l'atenció especialista, Salut es mostra satisfet, sobretot en la reducció de les llistes d'espera, i és que segons les dades del departament, més del 97% de les persones són ateses dintre del termini. Les famílies del Col·legi Teide de Viladecans s'han aixecat per denunciar una suposada situació crítica que pateix l'escola, que es podria veure abocada al tancament de cara a l'any vinent. En aquest moment ja no es poden fer les preinscripcions per al proper curs i, segons les famílies, tot vindria d'un problema econòmic de retallades per part del Departament d'Ensenyament de la Generalitat. El col·le, per la baixa natalitat, ha perdut molts concerts, en total uns 3. Portem 4 anys seguits que la natalitat fa que no hi hagi nens i això fa que aquests últims concerts s'han perdut. Per tant, l'únic que ens han oferit és que aquests nens es reubiquin en aquestes escoles i en aquests instituts. Llavors, la gran problemàtica la tenim en els instituts, no hi ha espai. Les famílies denuncien que, tot i que existeixen places suficients a les ciutats, els alumnes haurien de canviar de model educatiu i de companys que hi ha actualment al Teide. El problema principal serien els instituts. Les famílies sostenen que a la ciutat no podrien cabir totes les places. Ens proposen reubicar els nens en obrir una nova línia en algunes escoles i els nens de l'institut encara no ho sabem perquè no hi ha espai en els instituts. Cada institut té 4 línies i no hi ha espai per als 120 nens que hi ha en secundària actualment en aquest col·le. Tot i semblar que el col·legi ara mateix tancarà de cara a l'any que ve, els pares i mares han volgut deixar clar que això no és així. Afirmen que aquest també és un dels problemes principals que s'han trobat en aquest moment. La informació que té tothom és que el col·le ha tancat, que el col·le l'any que ve no existeix. I això, inclús en el butlletí dels col·les per l'any que ve, per les preinscripcions de l'any que ve, el nostre col·le ja no està. I això no hauria de ser, perquè el nostre col·le no ha tancat avui dia, encara no ha tancat, no és una decisió establerta, perquè legalment i pels estatuts d'aquest col·legi això encara no s'ha aprovat. D'altra banda, l'Ajuntament de Viladecans ha informat a aquest mitjà que sempre es mantindran al costat dels pares i mares i que els ajudaran amb el que calgui en què cap alumne es quedi sense plaça en algun dels col·legis públics de cara al curs vinent. Tot i així, també ha assegurat que al final és el Departament d'Ensenyament de la Generalitat el responsable de l'escola. Avui, precisament, hi ha convocada una reunió entre les famílies i ensenyament per tractar i mirar de solucionar aquest tema. Ahir, a 7:15 de la nit, l'Ateneu de Sant Just va acollir el 45è aniversari de la Vall de Vers, la revista d'actualitat del municipi. A més, la festa també va englobar la celebració dels 500 números publicats per la revista. L'acte va començar amb el Parlament d'autoritats, com el president de l'Ateneu, Miquel Obrador, i Josep Lluís Gil, director de la revista, els quals van agrair la presència de les desenes de persones que van fer possible la vida i supervivència de la Vall de Vers, ja fos com a lectors o com a redactors. I és que el projecte, descrit com una idea que un grup de joves amb vocació periodística va treballar i insistir amb contundència des de l'any 1969 a través dels butlletins de la revista trimestral de l'Ateneu, finalment va veure la llum com un mitjà independent per donar sortida a la necessitat de llibertat d'expressió i dret d'accés a la informació durant l'època de la transició democràtica, especialment entre 1975 i el 1979. És així com amb aquests referents històrics el mateix director de l'Ateneu descriu la rellevància de la revista avui dia. Per mi és la plaça major del poble, és a dir, Sant Just és una ciutat en què aconseguir mantenir una revista d'aquesta categoria viva, independent i durant tota aquesta colla d'anys, i a més amb el creixement que darrerament està experimentant amb el seu passi a color, amb la incorporació del digital, etc., jo penso que això és d'un valor incalculable i que per moltes de l'avances que li fem ens quedem curts, segur. Entre els darrers canvis més dràstics que ha experimentat la revista en els darrers anys es troba l'arribada d'internet i la digitalització del periodisme. Un fet que, si bé actualment ja han començat a aplicar, expliquen que encara volen mantenir la versió escrita tradicional per posar el focus en la importància del paper en la societat actual. Som tossuts i volem defensar el paper del paper, o sigui, el paper de la premsa escrita, sense menysprear el paper que també té i els avantatges que també té la premsa digital. No llancem la tovallola i nosaltres ens resistim a desaparèixer com a revista i quedar com a publicació digital. És un repte, però tenim la voluntat de conviure amb les dues realitats i el temps ens dirà el què.
L'acte va finalitzar amb una bufada d'espelmes col·lectiva entre els assistents amb fins a 5 modalitats de pastissos diferents. A més, l'event també va comptar amb una performance artística que durant la celebració va captar amb pintures i canves les sensacions de la sala. Vicente Corachán és un escriptor de novel·la negra que en el passat va ser un membre dels serveis d'informació de la Guàrdia Civil. Això va ser fins als principis dels anys 90, quan va canviar el seu rumb professional cap al món de la investigació privada. A banda, però, de treballar com a detectiu privat, ho combinava amb l'escriptura de columnes d'opinió d'un petit mitjà local de Cornellà de Llobregat. Aquest finalment es va convertir en el trampolí que l'impulsaria a publicar la seva primera novel·la negra l'any 2011, anomenada Un cadàver per un detectiu. Si bé a primera vista el món de la investigació privada sembla que estigui a les antípodes de l'escriptura de ficció, el mateix Vicente Corachán afirma que la seva unió és un fenomen comú. Estàs amb un treball que això ho dona, no? Perquè estàs, diguéssim, a lo pitjor de la societat, no? Tant en temes delictius com en temes personals, no? Passen coses, un fill que s'ha fugit de casa i no saben on està, temes de baixes laborals són temes mercantils, són coses que estàs a la vora sempre i dones aquestes coses que tens dintre, a vegades dius, com les puc treure fora, no? Doncs que millor forma que escriure. I és que en el seu cas, a part de ser una via d'expressió per parlar dels afers que ha tractat durant els gairebé 30 anys de professió com a detectiu privat, els llibres, afirma, també són una forma per explicar al gran públic els entramats de la investigació privada. Utilitzo el llibre, la novel·la, per explicar quina és la trajectòria d'un detectiu, quin és el treball real d'un detectiu, perquè estem acostumats a pel·lícules dels Estats Units i és molt diferent, no? I ho faig per això, per posar a la palestra la feina que tenim, no? I sempre, sí que és veritat que sempre surten coses personals que m'han passat i llavors les ficciono una mica, no? A dia d'avui, Vicente Corachán ha publicat un total de 4 llibres, els quals han rebut galardons com el Premi de Novel·la Negra del Col·legi de Detectius. A més, la seva passió per aquest gènere el va portar a organitzar el Festival de Novel·la Negra de Collbató l'any 2013. Aquest passat dimecres s'ha estrenat al Centre Cívic Masjuí de Sant Feliu del Llobregat l'exposició itinerant On són 85 anys d'exhumacions de fosses comunes de la Guerra Civil a Catalunya. La mostra vol ser un homenatge i un reconeixement a les persones que tenen familiars no localitzats. Consta de 6 àmbits que tenen com a eix central les fosses comunes, els desapareguts i les famílies. Fer difusió d'aquestes qüestions, no només amb la presència de la situació de les fosses a Catalunya, sinó també la divulgació de tot el que suposa això, també per traslladar els valors de la recuperació de la democràcia, de la lluita per les llibertats, de la lluita que aquestes persones en el seu moment van perdre la vida per aquests motius. No va ser fins al 2009 que el Parlament de Catalunya va aprovar la llei sobre localització i identificació de les persones desaparegudes durant la Guerra Civil. I el que volem ara és difondre aquesta feina de la Generalitat i sobretot arribar a la gent jove que potser no té un avi, potser té un rebesavi que va morir a la guerra i és important que amb ells arribi també el missatge i la importància de la política de fosses per satisfer els drets a les víctimes i de les famílies. Des de llavors, diversos governs han impulsat la tasca d'exhumacions i es calcula que només un 10% han estat obertes. L'exposició, organitzada per la Xarxa de Memòria Democràtica del Baix Llobregat i la Generalitat de Catalunya, amb el suport del Consell Comarcal, el Centre d'Estudis Comarcals del Baix Llobregat i l'Ajuntament de Sant Feliu, es podrà visitar fins al 15 de març de 10 a 2 i de 4 a 9.